Una societat es pot conèixer pel seu oci. Des dels anys 40 als 80, les Illes Balears transiten entre la repressió moral i cultural i l'exploració de les llibertats i el cos, tot en un moment en què es comença a gestar una indústria turística que mira cap a l'exterior. Hi ha un moment en aquest context repressiu en què la societat també comença a relacionar que tot allò que està permès a Europa és sinònim de llibertat. Per tant, si estan allà d'alguna forma permès a certes pel·lícules o algun tipus d'espectacles, la població entén que el destape és un element més d'aquella democràcia que s'anhelava. Això, que aquí el pirulín no s'ensenya de gratis. Des de pel·lícules fins a anuncis de cervesa, de texans, cabarets, strippers i vedets. Transformisme i transvestisme, una obertura a l'erotisme i l'oci nocturn que cercava posicionar les illes com el llit d'Europa, la capital del destape. El cos de la dona acaba convertint-se en un importantíssim reclam publicitari i això fa que un moment d'altíssima competència entre diferents locals, entre diferents promotors, entre diferents iniciatives, hi hagi aquest ús plenament conscient de sexe com a element publicitari. Les façanes del barri xinès recorden una etapa del passat que ha marcat el present de l'arxipèlag, una petita frontera entre l'autoconeixement i la mercantilització, que amb tacats de desig ja no passarà l'oblit.